Algun de vosaltres s'imaginava que el tenis taula és el tercer esport amb més federats del món? Doncs sí, i no és només perquè sigui l'esport nacional de la Xina, sinó perquè és una activitat saludable i divertida. Avui ens hem apropat al tenis taula de Premià de Mar. L'Associació de Tenis Taula de Premià de Mar va començar les seves activitats el 1985 amb només una taula de joc. Des d'ençà han passat bons i no tan bons moments, però a poc han aconseguit reforçar els equips i centrar els seus esforços en potenciar l'escola d'iniciació. Avui hem assistit a un dels seus entrenaments i hem preguntat als més petits què els agrada tant d'aquest esport. Sí, 2 anys fa que jugo. Pues el meu pare jugava des de fa uns 20 anys, però ho va deixar i va tornar, i llavors em va fer que m'unís a aquest esport, vaja. No, fa un any només. No sé, doncs que, no sé, que m'agrada, no sé. Així en concret, tot. Sí, no sé, això està bé aquí, és un bon àmbit. El tenis taula és un esport divertit i saludable i adequat per totes les edats. Físicament ajuda a desenvolupar els reflexes, la coordinació i l'equilibri. Fomenta l'adquisició de l'esperit de superació i de sacrifici i és tremendament divertit. Ja que hem tingut l'oportunitat d'assistir a un dels seus entrenaments, hem preguntat als professionals quines qualitats ha de tenir un jugador de tenis taula. Bueno, jo crec que és diferent als altres esports. És un esport minoritari que molta gent no coneix i que té alguna cosa. Per mi té alguna cosa especial. T'enganxa i comences a jugar, sobretot si fas campionats, coneixes molta gent, viatges... No sé, està bé. I penso que tothom pot jugar. Vull dir, tant des de nens de 5 anys fins a homes de 90 anys. Vull dir, està bé. Quines qualitats? Bueno, és molt important, hi ha 4 factors molt importants que són a nivell tècnic, tàctic, psicològic i físic. Ha de ser complet, és que ho ha de tenir tot. Recentment, l'associació va rebre una il·lustre visitant, la jugadora olímpica de tenis taula, Gàlia Borac, que va participar en els entrenaments del club i va xerrar amb els joves de la cantera. Van preguntar què van aprendre d'aquesta visita olímpica. Bueno, jo ja fa molts anys que la conec, però moltes coses. Sempre de gent així s'aprèn. Vull dir, tot, tant tècnicament com a nivell de competició, t'aporten moltes coses. Ja ha començat la temporada al tenis Premià i també les competicions. A principis d'octubre es va realitzar el torneig Horitzó, una competició d'iniciació a aquest esport organitzada per la Federació Catalana de Tenis Taula i que pretén fomentar la participació dels més petits. L'associació també es dedica a la competició professional i encara que guanyar títols és important, encara ho és més conservar els valors de respecte i camaraderia que van impulsar la creació d'aquest club ja fa quasi bé 25 anys.